Ahir diumenge el centre de Cardeu acollia la Fira d'Artesania i Pintura organitzada pels veïns del centre i el Parc Pompeu Fabra es va cobrir d'objectes antics i sobretot peculiars en una nova edició de la Fira d'Antiguitats. Hi ha objectes que són clàssics en aquestes fires. Parlem de càntirs, quadres o música i llibres antics. L'èxit de les ofertes recau en l'originalitat, el pes històric i en el preu. Vaixelles, joguines clàssiques, objectes de marques comercials que han fet història i tot tipus de mobles omplen també el Parc Pompeu Fabra. Els col·leccionistes aprecien molt la proposta cardedeuenca fent una trobada de gent de diferents punts amb una afició comuna, les antiguitats. Sí, aquestes 60 parades, doncs mira, venen. La majoria són d'aquí, de Catalunya, Barcelona, Tarragona, Girona. I també tenim algú, un que ve de França, que és habitual. De València també en ve algun, de Castella-La Manxa també en venen alguns. I de Logronyo també en ve un altre. I bueno, estem contents perquè hi ha una diversitat de gènere de tot arreu. Pels que aprecien aquest tipus d'objectes antics, la fira és una bona solució davant la crisi. Tot i així, els consumidors no renunciaven a intentar regatejar.